Ya, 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 ya
Corner! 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 Cor
지금 무슨 주시라는 말이야? 형님 지금 아버지 제가 지금 1등을 시키냐 꺼내 이거 좀 봐봐 Είναι η ώρα μου. Ανάμιση ώρα. Ναι. Χωρίς τη φόρμα σου.
Ma
Thank you.
te tienen ya los presos. La cogí y ponía acá. Os portava lindo.
لي كان عندي لا بيقولون شكلهم موجودين في السماء ضيعة كلهم Sí. Hola. Uy, no puedo. Fíjate cómo pasa el balón. Que no se desenreda, ¿no? La tienen siempre los naranjas. Lo conjugamos nosotros. Es que no pasa, es que es muy burro. Una mujer. Els d'Oliver també anaven molt confiats. Ja, anaven confiats. En un poc que tu tenia dret. És que portava tot la marada. I jo li donava un poc. Tu, tu, tu. Pensava que el de aquí venia a fer. Ole. Hola. Ya. Aquestes motxilles no aguanten tant, eh? No és com més treure. A mi el meu no s'ha treure. Es va fer la pedra. Les brutes blanques. Sí. És per ca. Ca no vol dir que te n'ho veu. Vol dir ca d'una cosa. Vale, però... Sí, que també has de baixar.
al futbol sala també és de la teva mare? No, jo porto el Barça a l'Uspo. I aquestes també, és una de l'esport, eh? I si no, l'esport, eh? És l'esport, eh? No posar l'esport, no posar l'esport. És l'esport, no vull. No, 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 que no te duele la espalda. Guanyo Girona potser 8 o 9. Nosaltres som més bons. Això hem perdut un. Hem perdut contra un. No, perquè ja la és la ratlla que ja vindrà. A més! Parau! Fita bé, home! Fita bé! Ja es tocarà aquest àrbit, crec. No, no, espera. No, sempre és àrbit. Aquest ho fa bé, fa bé. Sí, però els dos penals... No, però ho fa bé. Tots n'hem tingut de pitjors, eh? Tot s'ha de dir. En aquest partit ha de ser guanyat. A Nadal, no? Sí. L'Huracán ha guanyat el Badalona. Sí, home. I tant. Pues nosaltres podem guanyar. Clar. Si pot guanyar el Liverpool, tio, què et penses? A mi que ens han pitat dos penals. El de la planxa? Ja està fastidiat, us en quitau, eh? El 3 i el 3. Però també en juguen aquests, eh? Sí, però aquest és un xavalillo, oi? Ole! Quan pistia, pistia. Just en juny. Ui! Se l'ha parat de puter, xaval, ara sí. Ha sortit a fora. Se l'ha trobat. El burre del portero. És una senyora. Oi, Raül. Oi. Va, Girona, va, amunt! Se m'ha quedat el tipus. Queda't clar, se m'ha quedat. Ara, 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 otro. Yo no sé cómo se ve. Es que porterillo de mi directo. Y ves, cuando estás con mi... Borrar... Com que no ho he mirat a casa meva. Borrar... Millor no jugueix aquí al pie de la porteria, que sabéis que sóc robo. Ah. Sí. Mira. Mira, ja està, otro. Claro.
Gol. Ya te lo he dicho. Ya te lo he dicho. El otro gol. Cuidado, cuidado. Coneixes aquelles dues?